Setmana passada, una avioneta es va estavellar al terme municipal de Sant Pere de Vilamajor mentre realitzava pràctiques de vol. En l'accident només hi havia dues víctimes implicades, els dos ocupants de la nau que van morir en el moment de l'impacte. L'accident es va produir a la carretera B que enllaça Cànoves i Sant Antoni de Vilamajor a l'alçada del quilòmetre 45, en el jardí d'una finca particular. Les úniques víctimes van ser els dos ocupants de l'avioneta que van morir a l'acte amb l'accident. L'avioneta havia sortit de l'aeroport de Sabadell amb l'instructor i el seu aprenent, que estaven fent pràctiques de vol quan es va estavellar. Els veïns de la zona van alertar els bombers de l'accident i diverses dotacions d'extinció d'incendis es van desplaçar fins a la finca afectada. Hem rebut un avís que s'havia estavellat una avioneta llucera, aquí al municipi de Sant Antoni Vilamajor. Seguidament, els bombers de la Generalitat de Catalunya han fet sortida amb el parc que té el mateix municipi, el parc de bombers de Sant Antoni Vilamajor. També ha sortit altres parts. Evidentment, s'han comunicat també a la policia local, a Mossos d'Esquadra, al 061. Hem activat un helicòpter també medicalitzat i quan han arribat doncs, han vist que efectivament havia estavellat una avioneta, amb el resultat de dues persones mortes. La façana de la casa va quedar parcialment afectada pel foc com a conseqüència de l'incendi que va causar l'accident aeri. Els bombers van extingir les flames ràpidament i van prendre el relleu els cossos de Mossos d'Esquadra i també de policia científica que porten el cas. Les causes de l'accident encara es desconeixen mentre no s'hagin analitzat i processat totes les proves. Els veïns de Sant Pere de Vilamajor han denunciat que en altres ocasions ja havien alertat de que es veien avionetes volant baix i fent cabrioles per la zona. Es desconeix si és el cas de l'avioneta accidentada fins que la policia científica no hagi desvetllat els resultats de la investigació.